Benvinguts a Infància Robada, on explorarem què significa viure amb càncer quan ets un infant i com aquesta malaltia impacta la seva vida, la seva família i la societat. Jo sóc en Santiago. I jo sóc la Denise. Avui començarem a comprendre la realitat de molts nens i la seva família. De vegades, la infància s'atura. Un diagnòstic, una paraula, un silenci, de cop tot canvia. El càncer infantil no és només una malaltia, és un terratrèmol que transforma vides. Però darrere d'aquesta paraula hi ha segles d'història, de lluita i de progrés. Aquesta és la història d'un camí difícil, però ple d'esperança. Què és el càncer infantil? El càncer és una malaltia en què alguna cèl·lula del cos comença a créixer sense control. En els adults, sovint està relacionat amb l'envelliment o amb factor ambiental. En canvi, en els infants, el càncer acostuma a aparèixer de manera sobtada, sense causes clares, no és heredat ni es pot prevenir. Els tipus més freqüents de càncer infantil són tres. Les leucèmies, que afecten la sang i la medul·la òssia, i representen prop del 28% dels casos. Els tumors del sistema nerviós central, que incluyen els tumors cerebrals i la médula espinal, al voltant del 27%. Els linfomes, que afecten el sistema limfàtic, prop del 13%. Aquests tres grups concentren més de la meitat dels diagnòstics en infantils. A Catalunya es diagnostiquen uns 154 casos de càncer infantil cada any, el que equival a uns 134 casos per cada milió de nens. A Espanya, la xifra s'enfila a prop de 1.100 nous casos anuals, i al món, cada any més de 400.000 infants i adolescents reben aquest diagnòstic. Tot i això, gràcies a la recerca i els tractaments, la supervivència supera avui el 80% als països amb bons sistemes sanitaris, una dada que fa més de mig segle semblava inimaginable. Si mirem a la història, el càncer és tan antic com la humanitat. S'han trobat restes de tumors en mòmies egípcies de fa més de 3.000 anys, però durant segles, els infants amb càncer eren invisibles. Es creien que el càncer era una malaltia dels grans, una conseqüència del pas del temps. No va ser fins al final del segle XX que la medicina va començar a mirar els nens amb ulls nous. A la dècada dels 40, un metge nord-americà, Sidney Farber, va provar un nou tractament amb antifolats en nens amb leucèmia. Aquests primers intents, arriscats però plens d'esperança, van marcar l'inici de la quimioteràpia moderna. Des d'aleshores, la recerca no s'ha aturat. En el temps, han arribat el trasplante de medul·la, la radioteràpia precisa, amb fàrmacs dirigits i, més recentment, les teràpies CAR, on les pròpies de les cèl·lules del pacient s'entrenen per lluitar contra el tumor. A Catalunya ja hi ha desenes d'infants que s'han beneficiat d'aquest tractament, fruit d'anys de recerca i col·laboració. El que abans era un diagnòstic sense sortida, avui és sovint una lluita amb final d'esperança, però cada victòria mèdica és també una victòria emocional i humana. Aquesta és una carta que podria haver escrit qualsevol nena valenta que lluita contra el càncer infantil. Fa un any em van dir que tenia una cosa dolenta a la sang. Jo no en tenia gaire, només sabia que hauria d'anar a l'hospital i que potser no podia anar a l'escola una temporada. Em feia por veure tants metges, mascaretes, però després vaig descobrir que em volien ajudar. Se'm va caure el cabell i em vaig enfadar una mica, però la mama em va dir que el cabell torna i que el somriure no s'ha d'amagar mai. A vegades plorava perquè em volia dormir a casa, amb el meu coixí, el meu gosset, però vaig aprendre que plorar també és ajudar a curar-se. Les infermeres em van ensenyar a posar el nom a les medicines. Una es diu la valenta, una altra es diu dormilenga. Per què? Perquè sempre em feia son. Ara estic acabant el tractament i puc tornar a jugar al parc. Quan miro les meves cicatrius penso que són com medalles de superheroïna. Si tu també estàs malalta com jo, vull dir-te una cosa. No estàs sola. Hi ha molta gent que et vol veure riure. Si tu estàs bé però coneixes algú que està passant pel mateix, fes-li un dibuix, doni una abraçada, a vegades això cura més que les medicines. Amb molt amor, una nena valenta. Avui hem volgut entendre una mica més què significa conviure amb el càncer infantil. Entendre la força dels infants, la lluita de les famílies
i el valor immens de la recerca. Entendre que darrere de cada diagnòstic hi ha un futur que encara pot ser ple de vida, que la ciència, el suport i la solidaritat són el camí per donar esperança. La Marató de TV3 2025 dedica aquest any els seus esforços al càncer i tots podem formar part d'aquest compromís. Si vols ajudar, pots fer la teva donació al número de compte que surt en pantalla. Cada gest compta, cada aportació és esperança. Gràcies per escoltar, per comprendre i per creure que la recerca pot canviar vides.